La nostra proposta a l'hora de realitzar el projecte, que consistia en elaborar un pla d'empresa, des del primer moment va ser dissenyar un concepte que anés més enllà d'un restaurant. Llavors, partint de la idea de que avui en dia la majoria d'establiments ofereixen menús infantils on predomina un menjar poc saludable, ens van posar a la pell dels pares i mares i va néixer l'Olivera, un espai on busquem oferir una sensació de calidesa i confort, orientat especialment cap a les famílies i on els petits de la casa són els protagonistes i tenen l'oportunitat d'adquirir un aprenentatge gastronòmic a través de diversos tallers i activitats. L'oferta gastronòmica que oferim es basa en la temporalitat, treballant sempre amb productes de qualitat i proximitat perquè els nens i nenes puguin menjar el mateix que els adults i desenvolupar el seu paladar des de ben aviat. Llavors, el resultat obtingut al final reflexa tot l'esforç i ganes que vam dedicar, cuidant cada detall per oferir una experiència gastronòmica en tots els sentits. Estudiar el CET m'ha obert molt les portes de cara al futur i trobo que és una formació molt completa on, a més de cuinar, toques molts altres àmbits que et permeten veure l'infinitat de sortides professionals que hi ha i que al llarg d'aquests 2 anys m'han orientat per trobar el meu camí dins d'un sector tan ampli i amb tantes possibilitats diferents. I el que més valoro, sens dubte, és tot l'equip docent que hi ha darrere i que transmet la seva passió i experiència des del minut zero. A més, el CET ofereix unes comoditats a nivell d'instal·lacions equipades amb l'última tecnologia i una gran varietat d'oferta acadèmica que et permet especialitzar-te i construir la teva carrera professional dedicant-te a allò que realment t'agrada i et motiva. Com ha comentat la meva companya, vam voler crear un espai fresc, original i familiar on passem el protagonisme als més petits de la casa i el seu aprenentatge mitjançant experiències. Dins d'aquestes experiències trobaríem el dinar o sopar en si amb la seva família en un entorn on s'ho poden passar molt bé i on tenen veu. També trobaríem l'espai de joc interactiu on poden aprendre moltíssim sobre gastronomia i els nostres tallers, que aprofitant que tenim una hora al pati i els coneixements dels professionals que treballen per nosaltres, els mateixos nens podrien treballar amb producte de proximitat, de fresc i la importància de la creativitat. A més, crec que és un projecte que té viabilitat perquè hi ha un nínxol en el mercat que té moltes necessitats per cobrir i no hi ha al Prat cap servei que tingui unes característiques similars. En els darrers 2 anys que he estudiat el CET he après molt de tots els departaments pels que he passat i aquesta és una característica que valoro molt del centre, ja que aprens a treballar en cada tipus de negoci i també t'ajuda a descobrir en quin àmbit encaixes millor. Un altre aspecte que vull destacar són els professors, perquè són gent que té molta experiència en el sector i moltíssima dedicació i professionalitat. I en totes les seves classes mostren la seva passió per la restauració i aquest és un aspecte que en el que el CET destaca moltíssim.